Els Mossos l'han detingut. Te'n recordes que vaig enviar la novel·la a un parell de premis? Sí. M'acaben de trucar que me la volen publicar. Què dius? Sí. Felicitats, tia. Gràcies. Que guai. Has ensulfatat les teves terres aquest matí, no? Sí, a primera hora. Què passa? Molt bé. Doncs has ensulfatat la nostra collita, també. Li he proposat de casar-nos. Hòstia, Paco. És per arreglar-li això dels papers. Però ell m'ha dit que no, i m'explicaràs què vol dir això. Paco té tot el dret del món de formar una família tal com ho vaig intentar jo. A més, la Ruth és una bona noia i fa molt per ell. Sí, i tant. Si la Ruth t'ha rebutjat l'oferta, no te la deixis perdre. No creus que el meu pare i la Isabel en el fons podrien ser una parella collonuda? Are you crazy? Què ha passat a l'editorial? Tot allò que em van dir que me la publicaven Sí. era massa maco per ser veritat. Que s'hi han repensat? No, me la publiquen, però amb una condició, que es queda a canviar al final. Si me lo quieres pedir por alguna otra razón. Por amor, por ejemplo. Ya sé que vamos demasiado deprisa, pero el tiempo pasa muy rápido. ¿Y por qué no? Escolta, només és una idea, però te la podria publicar jo, tal com està. Jaume, et semblaria una idea molt boja que ens ho farem aquesta nit amb la Isabel? Amb l'Isabel? Boja del tot. El que em fa mal no és que hagis pogut tirar endavant, Paco. El que em fa mal és que no me n'hagi sortit jo. No volen que la protagonista mori. Volen que se'n surti i que tiri endavant. I quin problema hi ha en això? Que a la protagonista les coses li acabin anant bé no significa que sigui un final ensucrat. A mi em sembla més irreal i fins i tot molt més fàcil la mort dramàtica d'algú, en lloc d'explicar com n'és de fotut tirar endavant quan les coses t'estan anant malament a la vida. Ens has de pagar la collita que perdrem per culpa de la teva ensulfatada. Ja passarem comptes, però... Demà m'afaitaràs. Escolta, Jaume, aquest matí has dit que ho pagaries, eh? Aquest matí m'has estovat. Hosti, Jaume, mira, ets un... No trobes paraules per definir-me, oi? I mira, me'n vaig perquè... Te'n vas a fer una truita de patates ensulfatades, eh? Te la recomano, et matarà tots els bitxos de l'estómac. Quieta! Què? No dius que tens la cara de pedra? Per això, no? Que no vull que et facis mal. Al final he dit que sí a la gent de Barcelona. Crec que l'important per mi és la repercussió de la meva primera novel·la. I amb això no hi puc competir. La collita ens la pagaràs, eh? I un bé negre amb potes roses. Adeu, adeu.